Nosaltres el que considerem és que és a partir de tenir uns serveis públics municipals. Per mi sempre dic que aquest és el producte bàsic d'un ajuntament, que és allò que més clarament la gent ens identifica com a ajuntament, el manteniment de l'espai públic de qualitat. A partir d'això nosaltres, i des d'aquest espai públic de qualitat, nosaltres fem una gran contribució a la convivència i també a la cohesió. Un veu i visita qualsevol ciutat i a partir de la qualitat de l'espai públic ja veu si allà hi ha més o menys cohesió, si allà hi ha un projecte que es pren en sèrio justament el projecte de ciutat, com a col·lectivitat que comparteix el que és comú, que és l'espai públic. Per tant, convivència, cohesió, sostenibilitat i canvi climàtic. Tots aquests són objectius que tenen molt a veure amb el que aquí es desenvolupa. Considerem que aquest és el nostre producte municipal bàsic. Per sota d'aquest, senzillament, el paper d'un ajuntament no s'entén. He de dir que Barcelona logra, a diferència de moltes altres ciutats, mantenir estabilitzat la generació de residus. I ho vull dir molt clar. Nosaltres hem d'anar aconseguint nous objectius en el que és la recollida selectiva dels residus, domiciliaris i comercials. Per tant, us expresso el compromís, l'objectiu de que nosaltres anirem a adreçar la recollida orgànica a tota la ciutat. Aconseguirem que això sigui quelcom important i que, per tant, el color taronja sigui quelcom que es vagi imposant a la ciutat. I l'altre punt que els hi volia comentar és que millorarem la recollida de residus urbans desenvolupant el sistema soterrat pneumàtic. Amb determinades trames urbanes, això ens permet alliberar mobiliari urbà que amb segons quines trames ens aporta gran qualitat de servei, gran qualitat en el seu espai urbà. Nosaltres ara tenim 6 centrals de recollida pneumàtica i que nosaltres això és quelcom que ho extenem en el que són les centrals del Poble Nou, del 22 @ que certament el que és el barri de la Marina Zona Franca aplicarem la recollida pneumàtica, que tot l'àmbit, la nova ciutat que construirem al Sant Andreu Sagrera, també hi haurà recollida pneumàtica, que a l'entorn de l'ESEPS hi haurà recollida pneumàtica i que establirem els projectes perquè en el futur, així com ho estem fent en el Raval, també la Barceloneta, que és una trama de carrers estrets, hi hagi recollida pneumàtica, a Can Batlló i també en el nou barri del Torrent d'Estadella, entre la Verneda Industrial, el Bon Pastor, també serà un nou espai de la ciutat on hi haurà recollida pneumàtica. Això és el que nosaltres volem fer. Seguirem desenvolupant certament polítiques contra el soroll, polítiques de pavimentació, de nous dipòsits. Nosaltres construirem 3 nous dipòsits a la ciutat i, per tant, en el context d'una política integral de l'espai urbà. Per tant, nosaltres el nou gran objectiu també és seguir les polítiques del manteniment integral de l'espai urbà.